En certes ocasions ens pot interessar compartir una pàgina o col·lecció amb el nostre professor o algun company. D'aquesta forma, si compartim, podrà visualitzar-ho des del seu propi ordinador. Fer-ho és molt fàcil. Anem al botó Compartir, seleccionem, en aquest cas, la col·lecció que volem compartir, que és on tenim el nostre portafolis. Seleccionem que volem compartir amb una persona i el busquem per nom i cognom. El seleccionem i, si ho volem, podem decidir amb quines dates ho volem compartir. D'aquesta forma, només serà visible en les dates que nosaltres seleccionem. En aquest cas, ho compartirem de forma indefinida. Desem la compartició i la persona rebrà una notificació a la plataforma per la qual podrà accedir a la nostra col·lecció. Pot ser que el nostre professor o altres companys també ens comparteixin pàgines a nosaltres. En aquest cas, fem clic al botó menú principal, Compartir, i anirem a l'opció Compartit amb mi. Veiem que en aquest cas ens han compartit una pàgina i podem veure el títol, la persona que ens ha compartit i el dia en què ha actualitzat aquesta pàgina. Si fem clic hi accedirem i podrem veure tot el contingut. En cas que ja no ens interessi rebre la compartició d'aquesta pàgina, el que podem fer és clic en aquesta icona i d'aquesta forma ja no hi tindrem accés. D'aquesta forma, si tornem a Compartit per mi a la pàgina que hem compartit, també podem revocar l'accés de les persones a qui l'hem compartida. Per fer-ho, tornem a l'opció Compartir i eliminem a la persona i ho desem. Ara aquesta col·lecció ja no està compartida amb ningú. És important saber que una pàgina que forma part d'una col·lecció no podrà ser compartida de forma individual. El que sí que podrem compartir és la col·lecció amb les pàgines que la integren.